passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts a un altre vídeo del canal. Avui a tope, avui ja tenim per tot arreu formigonats i ja veureu, l'estructura està creixent una passada. Hem col·locat una de pilars espectacular per tot arreu, per tribuna, per gol sud, per gol nord, hem col·locat noves encavallades. Això s'accelera, per fi, com a mínim estructuralment. Estem acostumats a veure com va creixent la densitat, d'acord, de l'estructura, però no com anava creixent. Ara sí que ja podem veure perfectament com continua creixent i això és espectacular, a part de tot el creixement de la superfície per on accedirem a l'estadi. Així que no us perdeu res, quedeu-vos del vídeo perquè, com sempre, és molt i molt interessant. Doneu-li al like, compartiu el contingut si us agrada, doneu-li la campaneta també, que sempre està bé que us avisi, encara que ja sabeu que, més o menys, quasi sempre pugem aquesta divendres, dissabte, probablement això estigui sent dissabte al matí. Però bueno, continuem i, com sempre, comencem des del balcó. Vinga, va, comencem des del balcó amb totes les novetats d'aquesta setmana. N'hem tingut moltíssimes, també hem tingut la reunió que ens havia preparat el Barça per explicar-nos com anaven avançant les obres. L'estructura ha crescut moltíssim, però anem primer avui a repassar la zona del pàrquing. La zona del pàrquing, aquí la tenim, donem una mica més de claritat a la imatge. Anem a repassar la zona del pàrquing perquè tenim moltes novetats. Començarem, per exemple, per l'accés, fem un super zoom, i comencem per l'accés que tenim en el gol sud amb el lateral. Tenim aquí com estan acabant d'adaptar aquesta estructura, com estan acabant de repassar els panells d'encofrat, els encofradors fent la seva preciosa feina per acabar d'adaptar tot això i que un cop col·loquem la ferralla i col·loquem l'armadura puguem formigonar-ho i que no tinguem cap tipus de contratemps. Així que agafem-nos-ho amb calma perquè aquests dies estan... La veritat és que van bastant accelerats. Bastant accelerats. Això ja és d'agrair, veure que comencem a treure feina, comencem a avançar bastant considerablement totes les tasques que teníem per aquesta zona. De fet, veiem allà els obrers com estan acabant de cosir la ferralla, com tenim tota aquesta estructura ja pràcticament ferrallada i ara just arribem a la part que acaben de formigonar. Avui divendres acaben de formigonar-nos aquesta zona inferior i mireu com ja tenen preparada tota la ferralla lateral, com s'adapten. Veieu, aquesta zona, per exemple, era un dels pilars que venien des de la -2, aquells pilars enormes que ja van col·locar també i van formigonar fins justament on treu el cap. I falta per col·locar els panells d'encofrat laterals, els panells d'encofrat laterals que han retirat justament d'aquesta part superior, que fa cosa d'un dia, ja han tret tots els panells i ja veiem com ha quedat aquesta zona, quin goig, quins acabats. Falta relativament res per tenir tot això ja formigonat. Jo crec que no li dono més, pràcticament de 2 setmanes. Jo crec que en 2 setmanes tota aquesta cantoneta ja la tenim feta. Tota la zona que ja tenim ben preparada amb els panells d'encofrat, això sí. Mira, aquí, per exemple, la cantonada. Veiem com tenim les armadures i com estan acabant de trenar. I també podem aprofitar per veure just els sortints de la ferralla cap a la part de la terra, cap a la part on tenim tot aquest cúmul encara de terra que haurem de retirar. I anem fent un repàs també del que tenim per aquí encara. Per exemple, tenim muntada una d'aquestes grues, d'acord, que va donant servei a tota la zona interior. Un cop tinguin enllestit probablement tota l'estructura, aquestes grues canviaran de lloc un cop necessitem atacar tot aquest terreny. La veritat és que ja es nota que queda menys, perquè ja hi ha menys material, ja estan perfilant perfectament el mur de contenció. Aquí el tenim, veiem com estan acabant de col·locar les esperes necessàries, estan col·locant les armadures superiors i probablement comencin a formigonar-lo per deixar-lo amb els acabats, amb els mateixos acabats diria que tenim. Mira, aquí per exemple podem veure'l. Mireu els acabats superiors d'aquesta part del mur, que són molt més llises. De fet, a la part dreta veiem com encara falta per encofrar i per acabar-lo
de deixar ben enllestit, però bueno, volien col·locar aquestes dues casetes i ja veiem que han enllestit les zones de darrere per deixar-les permanentment aquí fins que acabin, mira, per exemple, aquí també ho podem veure, fins que acabin d'enllestir tot aquest mur de contenció, d'acord? Tot aquest mur de contenció que deixarà la carretera de travessera de les Corts, de la Maternitat, on toca. Mirem com estan gestionant l'adequació de tota aquesta zona per començar a extreure tot el material un cop acabin de formigonar tota la part del pàrquing actual. Aquí tenim una de les portes que ara estan permanentment tancades perquè no puguem agafar imatges. I també veiem com pràcticament la zona aquesta de la cantonada, des d'aquest cantó és un altre dels cantons que acostumem a agafar imatges, i des d'allà darrere també hi havia algun punt on podíem agafar imatges, però ara estan construint-nos aquestes casetes que, si no recordem malament, setmanes anteriors, de fet fa 2 setmanes quan plovia i la setmana anterior també, les tenien mal desades aquí. Justament on tenim ara mateix aquests contenidors, les tenien desades al cantó de la masia. De fet, passàvem per allà i justament a l'últim vídeo comentàvem, ostres, que estrany que això ho tinguin d'aquesta manera, que estrany que no hagin començat a construir més parets, més portes, donar-li una mica més de forma a tota l'estructura, i probablement van decidir col·locar-ho en primer lloc allà i després algú va dir, calla, que igual millor aquí. I llavors ara veiem com l'estan depositant aquí, a l'altra banda del mur. Així que suposo o les tenen aquí provisionalment o ho muntaran per accedir des de l'altra banda, perquè en algun moment trauran aquesta valla metàl·lica i per la dreta no podran accedir perquè, per la zona que ara hi ha al mur no podran accedir perquè tot això trauran tot el material i ho foradaran en avall, així que ja s'ho muntaran. Ganes també de donar la volta, de veure com tenen tota aquella part, tota aquella zona del córner de Gold Nord amb el lateral. I aquí veiem ple de peces de l'estructura, també s'han posat molt les piles amb el referent a l'estructura, d'acord? Anar col·locant aquestes bigues en voladís, les bigues intermitja, bigues ja amb els sortints preparades per col·locar els panells de formigó preformat, que encaixin perfectament com si fos un trencaclosques, que no puzzle. I a poc a poc veiem com continuen deixant tot tipus de materials, també tenen posat aquests... Tota aquesta zona també hauran de construir alguna estructura, no sabem bé què han de construir aquí, però veiem com tenim tots aquests sortints, aquestes esperes per crear més pilars de formigó i també crear parets, com tenim tota aquesta part lateral. O sigui, aquí encara hi haurà bona part d'estructura que encara no l'estan fent. També tenim, per exemple, aquí aquesta piscineta, que algú si sap per què no l'estan formigonant ens ho pot deixar a comentaris, però tenim tot aquest trosset que ja fa molts i molts dies que el tenim pràcticament igual d'enllestit, d'acord? No veiem que avancin en cap direcció. Aquí també tenim ja aquesta part pràcticament preparada per encofrar, per formigonar. I poquet acostament al pàrquing, ja veieu quina canya li estan donant, com de ràpid estem avançant. Mireu quin tros formigonat ja tenim. Sembla increïble, ja pràcticament podríem entrar des de travessera de les Corts, fer un saltet cap avall perquè queda una mica per sota de l'alçada de carrer, diria, més o menys igual, més o menys a la mateixa alçada, d'acord? Després, quan baixem avall, ho veurem des d'aquesta cantonada, des de la parada de bus, si ens deixa el nostre col·lega vigilant, que mira, el tenim allà, mirant que ningú s'acosti, que no vagi a la parada de bus, però bé, ja tindrem una xerradeta amb ell. Anem cap a l'estructura. Ara sí... Primer, m'agradaria repassar l'interior perquè també hem vist imatges d'aquests dies d'escales. Veiem com pràcticament per tot el voltant de l'estadi també estan col·locant aquests panells d'encofrat a la zona interior, unint l'anella nova, aquesta anella nova que hem creat amb la part de la segona i la primera graderia, d'acord, de l'estadi original. I si anem repassant...
Veiem, hi ha una gran quantitat també d'estructura, ple de panells d'encofrat, acabant de perfilar tota la zona interior. I de fet anem cap a la part de l'esquerra, on també podem veure, ara sí, zones interiors ben perfilades amb aquests panells d'encofrat preparats per muntar-los l'estructura metàl·lica de les escales de formigó a sobre. Hem vist imatges aquests dies de com estan quedant alguns interiors, no són els d'aquesta zona, però la veritat és que estan quedant molt i molt bé, fa molt de goig. No us ho podeu imaginar. Bueno, sí, tots estem igual, tots tenim moltíssimes ganes de que tot això comenci a acabar, ja quedi ben enllestit i poder passejar-nos-hi per dins. De fet, ara ja fa goig veure tota aquesta esplanada perfectament acabada. Lluny ha quedat els dies que això estava ple d'estructura metàl·lica, ple de ferralla, ja està formigonat, es veu totalment funcional, com si hagués estat aquí sempre. Llavors, allà tenim les plataformes elevadores, treballant sobretot en l'estructura de la 0,5. La planta 0,5 diria que, per exemple, aquí ja ho tenim tot això formigonat. No sé, amb aquesta xarxa que han col·locat, allà es veu bastanta quadrícula, així que és possible que no. Bueno, és possible que sí, perquè al final han de posar primer la ferralla sobre el formigó preformat i després formigonar-ho. I, de fet, tenen encara aquestes planxes molt ben col·locades als laterals. És possible que encara no estigui formigonada aquesta zona de 0,5 i el mateix estan fent en altres cantons de l'estadi. I tenim les plataformes elevadores treballant en aquest àmbit. I, de fet, hem notat una bona buidada de material, o depèn de quins materials, també. Aquesta zona, aquesta part grisa, no sé si són valles, què és exactament això que està al centre de la imatge, que es veu com si difuminat. Però, bueno, ja anem emmagatzemant coses, també hem vist com tancàvem tractes amb roca per posar ja lavabos, per poder anar a fer les nostres necessitats un cop estiguem veient el partit. I, bueno, veiem com està tot aquest cantó, ja el veurem després també des de baix. Bueno, de fet, des de baix ja no es veu tant, sí que des de la zona interior es veurà, però tenim un gran recull de localitats. Mireu, clar, diria que abans filmem des d'aquella zona d'allà. De fet, estan agafant un contenidor de l'IMAC, aquí ja ho veieu. Una de les supergrues agafant tot el contenidor sencer. A veure, o igual l'està deixant en el camió o l'estan agafant ara, no ho sabem. Però també mireu la quantitat. Això són caixes amb seients de localitats que tenim emmagatzemades just al costat d'aquesta valla, que és pràcticament, bueno, és el punt on fèiem els vídeos. Llavors no sé si podrem veure gaire cosa des de la part de tribuna que no sigui des del mirador. Doncs som-hi! Continuem repassant. Pels que us preocupeu per on anirà el nou Palau, encara no s'hi veu res. Veieu les piles de material picat del Camp Nou, encara les tenim per allà. I aquí tenim el vell Palau. I aprofitem per començar a repassar l'estructura. Mireu la quantitat de pilars que han anat repartint aquests dies. O sigui, està col·locat de tal manera que abans veiem el primer, el segon, col·locaven 3 pilars cada dia i ara això ja comença a accelerar. Comença a accelerar, ja han d'anar preparant bastantes coses i veiem com l'estructura comença a créixer. Això vol dir que ja tenim la base, la majoria de base al voltant de l'estadi ja està bastant enllestida. Ja, per exemple, com tenim aquí, que està tot ple emmagatzemat de bigues costella, d'aquestes que van des dels pilars interns als pilars externs. I mireu l'estructura com va creixent pràcticament per tot arreu, com ens van ja traient visibilitat a l'interior de l'estadi. I, per exemple, aquí han col·locat noves encavallades, veiem totes les plataformes elevadores per tot arreu, treballant, col·locant noves bigues, i la veritat és que fa molt i molt de goig com va avançant tota l'estructura. Anem a repassar sobretot la part interior del camp, el que encara ens deixa veure. Podem veure a través de totes aquestes bigues encara com tenen alguns panells encofrats, col·locats per l'interior, com ja han col·locat seients a les zones on han col·locat el tractament impermeable,
com han passat també... Primer comentem la primera, el que ens deixa veure, ara que després ho veurem millor des de les càmeres interiors. Per sort ho podem continuar repassant des d'allà i ens hi passem una estoneta més, però ja veiem com està quedant molt bé tota aquesta zona. A la part interior veiem com han començat a col·locar també seients a la part superior de la primera graderia de Gol Nord. D'acord? Les setmanes anteriors no hi eren, tenim aquell pavo allà al mig, no el de davant, sinó el de darrere. Veiem aquella zona com ja han començat a col·locar seients, com els han cobert perquè no es malmetin, i també veiem com... Bueno, això està igual que la setmana passada, aquestes dues parts de davant, però la part de darrere també ja veiem seients. Van avançant, cada cop tenim més localitats col·locades i anem a donar-li un repàs a la segona graderia. Anem a acostar-nos-hi un moment. I mireu per la part superior com ja han realitzat pràcticament tot el tractament impermeable. Una llàstima, no? Aquestes localitats sembla que les han col·locat massa d'hora. Tenen entremig alguns graons d'aquests grans, bueno, per aquí estan, tu. Doncs aquí tenim el material per realitzar aquest tractament impermeable, com ja han col·locat, per exemple, tota aquesta zona, aquests punts de suport on aniran els suports de les localitats. I, bueno, com ara sí, per exemple, veieu aquests accessos on els estan adequant. Dintre de poc tindrem tota aquesta zona ja enllestida per anar col·locant totes les localitats corresponents. La veritat és que, bueno, continuem avançant també a la zona de la segona graderia, els punts que quedaven per enllestir, però ja no és molt visual, simplement anem avançant en alguns punts més que d'altres, com heu vist en alguns accessos. Per aquí continuen a la seva. Veiem que han fet el tractament impermeable, però no han col·locat encara ni els suports, ni els suports dels suports. Aquí tenen muntat un escenari. Xulo, xulo. Doncs bueno, aquí ho tenim. No hem avançat gaire en aquesta zona, jo diria. Només a la part inferior, jo crec, de la segona graderia, que sí que hem realitzat el tractament impermeable, on aniran aquestes localitats VIP més còmodes. I a les parts superiors estem exactament igual. De fet, aquest punt el tenim igual d'endarrerit que la setmana anterior. D'acord? I ja vist això, vista la segona graderia, anem ja a acabar de repassar la part de l'estructura, d'acord? Aquí tenim tots aquests pilars, realment n'han col·locat un fotimer. Per la part de tribuna en tenim molts de col·locats, d'exteriors, no sé si n'han col·locat uns 6 o 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 per la zona de tribuna nous d'exteriors. La veritat és que són una molt bona quantitat i arribem ara a aquesta part. Aquesta part també la volíem comentar. És una part que també ha avançat considerablement aquesta setmana. La vam fer, de fet, abans que tota la part estructural que tenim ara mateix aquí al Gol Sud. D'acord? Tot allò ho van aixecar abans de tenir tot aquest fotimer de bigues i d'estructura. I va quedar bastant parat, no? Va quedar bastant parat, ja ho comentàvem. I aquí ho tenim, com han començat a col·locar ja també els panells de formigó preformat a les zones inferiors. Com a mínim li podem donar un nou objectiu al zoom del directe, encarar-ho cap allà, ja que jo havia apostat, perquè al final marxo a treballar molt d'hora, he deixat les càmeres mirant alguna banda, i si algú té info també ho pot passar per directe i dir, deixa les càmeres aquí, que avui hi haurà peix del bo. Doncs havia deixat aquí les càmeres encarant aquesta posició dient, buah, queden encara per col·locar aquí unes quantes bigues més intermitges i tal, i no. Res. Res de res, tu. I a part també aquí tenim la zona de Gol Nord, aquestes dues mini encavallades col·locades exactament igual que fa una setmana. Aquesta zona diria que no ha avançat en absolut, d'acord? La tenim exactament igual que fa una setmana. I per la part del lateral, després ho veurem millor des de baix, però aquí sí que
han anat col·locant més encavallades justament a la part central del lateral, han col·locat moltes bigues, aquestes bigues costelles, n'han col·locat un fotimer. I a part d'això, moltes més bigues intermitges, més encavallades intermitges. Aquí, per exemple, veieu de les escaires per on circularà el segon mirador. I moltes cosetes més, la veritat. Hi ha gent per tot arreu, encara que no es vegi, on li tiris el zoom, veus 3 o 4 persones treballant. Llavors, molt positiu. Hem avançat molt el ritme, això és molt bona notícia, però bueno, aquí encara queda molta feina per fer. Així que, bueno, anem cap avall, a veure què ens trobem pel carrer avui i continuem. Vinga, som-hi! I ja estem per aquí al carrer i just arribant al carrer podem repassar exactament el que comentàvem abans de les plantes 0,5, de com amb les plataformes elevadores estaven acabant de col·locar els panells d'encofrat laterals per començar a formigonar. El que tampoc em va quedar gaire clar, suposo, no sé, aquesta part dels taulells de fusta, no sé si estan rematant algunes parts laterals dels panells o potser són per clavar els panells d'encofrat laterals. No sé si són per clavar els panells laterals, o sigui, si no, no sé per què serveixen, però suposo que són els suports dels panells d'encofrat laterals per poder rodejar l'estructura. Vale. Bueno, igualment, si ho sabeu del cert, sisplau, deixeu els comentaris, que ja és una cosa que vaig preguntar fa temps, però no recordo la resposta, però diria que ningú me'l va posar del cert. Així que, sisplau, si podeu, m'ho deixeu. I mireu quin goig les escales, Que quines ganes ja, Mare meva, estupendes. Mireu quina porta tenim oberta avui. Mireu les parts laterals de l'estructura, mireu la zona interior. No sé si aquesta era l'entrada, per exemple, que tenen pals autobusos. Però ja mireu l'interior, com està enllestida l'estructura. La veritat és que ha quedat preciosa. Tenim algunes columnes circulars, altres quadrades i també tenim tots els equips de refrigeració que vèiem que havien retirat de la zona superior, que estaven abans a l'exterior del gol sud. Som-hi! Per cert, tenim novetats! No són de l'estadi, però ja tocava. La veritat és que m'havia cansat bastant de portar les grenyes que portava. Ara mateix entre la feina i això vaig a tope i per tenir un bon cabell llarg has de tenir temps per dedicar-li. Però bueno, ja tornarem a deixar-nos les melenes. No trigarem gaire. Bueno, el camió que abans veiem amb les eslingues agafades a la part superior, aquesta capsa sembla que l'han deixat, no se l'emportaven. Però mira, aquí tenim més de les bigues d'ANAC, aquestes superiors. Bueno, i aquí estem traient el cap per la part de la cantonada, just a la cantonada que hem comentat, des del balcó que estaven descarregant tot de material i tenim un dels camions. De fet, se'ns està costant per aquí dalt uns ganxos de grua que anaven a atacar el camió que acabem de veure. Però veiem quina material estan descarregant per tota aquesta zona. I veiem aquí les localitats, els seients, altres materials de construcció. Veiem la quantitat de material que han descarregat i com es comencen a aixecar també noves estructures. O sigui, realment, aquí tenim aquests pilars ja encofrats. Mireu que amunt van. Probablement sigui... És que no sé, queda molt a la cantonadeta. No m'atreviria a dir què són aquests pilars. Si algú... Deixeu-me en comentaris, sisplau, si ho sabeu, deixeu-ho posat o què creieu que seran aquests pilars. La veritat és que fa bastant de goig. Mira, justament aquí també tenim encara un munt de capses. Tot això són localitats que falten per col·locar. Vinga, va, som-hi al mirador, a veure què podem veure des de l'interior. Ja arribem al mirador, on tenim aquestes vistes internes. Mireu ja quants seients tenim, aquestes cantonadetes també que queden per acabar, els corners de gol sud, els dos que encara queden, les dues entrades per fer. També mirem com tenen la zona al cantó de les banquetes i quin goig fa. Ja es veuen, la veritat és que es veuen molts i molts seients
col·locats per tot arreu. Així que ja queda menys perquè acabin de col·locar-los tots, encara que encara queda molta feina per fer. Després, des d'aquí dalt podem veure encara millor la zona del Gol Sud, com encara és bastant zona de guerra, queda molta feina per fer a la part dels laterals, així que haurem de donar-nos una mica de canya per anar acabant totes aquestes zones. Hi ha zones molt avançades, però hi ha altres que encara els hi queda feina. Però mireu quin goig, la veritat és que estan molts més seients col·locats, la zona de les banquetes està molt més definida, ja comença a agafar forma, i just ara hem entrat per aquí, per aquesta zona, que hem de passar per aquesta esplanada que ja estan acondicionant les pales excavadores. I ara, doncs, bueno, vinga, va, som-hi cap a l'interior, a veure què veiem. Aquí estem. Mireu com comença a créixer l'estructura al córner de Gol Nord amb tribuna. D'acord, estan fent una estructura per la part de l'esquerra. Aquí tenim un soldador. Ojo, Mireu quin cordó de soldadura. Jo que he fet soldadura amb electrodo, amb Mic-Mac, TIC, bueno, tot tipus de soldadures. Vaya feinada, realment, soldar tals cartel·les. Però molt bé, molt bona feina. I per aquí el que ja anem veient aquests dies, un goig ja tenir la majoria de pilars formigonats, encara queda per créixer aquesta estructura, però bueno, el punt que tenim més avançat ja han començat a col·locar els panells de formigó preformat a la zona de l'anella VIP i a poc anem ampliant amb els pilars. També la zona de l'escala, que ja fa temps que l'han acabat. Sembla que fos ahir, la veritat és que han passat tantes setmanes, tants mesos ja, que bueno, a poc veiem com va avançant. Aquí també tenim... Estan traient, per exemple, els panells a un dels pilars i a l'interior veiem com, per exemple, estan entrant aquell material i com està ben agafat amb l'arnès el treballador. Així que, bueno, la seguretat és el primer. Aquí veiem com estan introduint material a l'interior de la segona graderia per anar rehabilitant els passadissos, que és bastant rellevant que estiguin perfectes. I més estructura. Si no n'hi ha prou amb tota la zona per on caminarem, aquí tenim un fotimer de columnes, de pilars, alçant-se i molta zona que també la tenim definida com a possibles murs que també hauran d'aixecar parets de, bueno, noves posicions, nous edificis. Ja estem a la muntanyeta i hem sortit a l'exterior del mirador. A veure, la majestuosa obra és espectacular, com està quedant tot això. I mira, justament aquí veiem com estaven deixant una d'aquestes bigues costella. Justament com l'estaven descarregant. Ha arribat el camió i s'ha col·locat aquí, d'acord? El tenim just aquí darrere. Bueno, de fet és aquest. És aquest d'aquí. I estaven descarregant les bigues costella. I mireu les estructures també que estan pujant ja, que pràcticament ens cobreixen la zona de la botiga des de la part de la muntanyeta. Mireu com estan ja col·locant tota la ferralla vertical per poder encofrar tota aquesta zona i formigonar-la. I ja no només això, sinó mireu quina quantitat també d'altres mini-estructures, com per exemple aquí tenim un altre pilar de ferralla, veiem dos pilars més per aquesta zona, alguns pilars més torts aquí al cantó, així que, bueno, estarem entretinguts perquè veurem diferents estructures anar creixent per aquesta zona d'aquí. Així que molt bé. Molt contents, tu, això ja us dic que avança d'una manera espectacular. I va, continuem avançant. Aquí arribant al Gol Nord veiem com ja pràcticament tots els pilars sí que els tenim formigonats, excepte encara aquests pilars que comentàvem en anteriors edicions, que probablement no el tenen formigonat per aquestes bigues de la zona superior, probablement no tinguin preparada encara els panells d'encofrat per adaptar-los a aquestes zones superiors que són diferents a la resta, com per exemple aquesta d'aquí. Llavors, tu, molt bé. Veiem com van avançant en aquesta zona. A la 0,5 veiem quina quantitat de panells d'encofrat tenen posada per la zona lateral. I no quedarà gaire. També, mira, justament aquesta zona superior també tenim just
col·locat a part dels pilars. Veiem a la dreta i a l'esquerra, i a les altres zones no tenim encara col·locats ni els panells, probablement perquè siguin zones de sensors o, bueno, ja anirem veient, encara que sí que veiem que aquestes bigues tenen els pius per col·locar els panells de formigó preformat. Però fa goig, la veritat, veure tants camions de formigó, probablement estiguin desant el formigó per entrar-lo cap a l'interior, foten carretilles i cap a dins, tu, que tot tampoc es pot fer amb bomba de formigó. I ara, mira, ara anirem cap a les trinxeres, a veure què veiem des d'allà. Estem arribant aquí a la zona de les trinxeres. Mira com ens saluden, Ahí. A saludar. Doncs aquí arribem a la zona de les trinxeres per anar veient ja també com tenim tota aquesta part, com continuen acumulant material i com tenim les bombes de formigó. Mireu, una altra de les encavallades preparades aquí a baix per pujar-les quan toqui, perquè, com comentàvem, aquesta zona està un pèl més endarrerida, queda perquè encara plantin a dalt algun dels pilars que no estan col·locats. Hem com han col·locat just aquesta biga costella de davant i aquesta de l'esquerra, però, bueno, no s'estan posant les piles amb la resta. I aquí tenim un altre d'aquests pilars que encara tenim amb l'armadura, però no han preparat els panells. Sí que fa goig veure la part interior, tota aquesta zona on ja tots els pilars estan acabats, pràcticament ja tot està al mateix nivell. Mare meva, fa cosa d'uns mesos això era un forat i ara mirem fins on arriba i mirem la quantitat de treballadors que tenim per tota aquesta zona. I a veure, una llàstima, mira, cabrons, que ens han fotut les casetes allà al fons. Probablement no podrem veure des d'allà. Bueno, intentarem allargar el pal com mai l'hem allargat per intentar agafar algunes imatges. Però ja veieu com hem crescut. Allà tenim el mur de contenció que van ja foradar fa molt i molt de temps. Recordem quan passaven aquelles màquines que clavaven els metalls a l'interior, que clavaven uns fils de metall cap a l'interior perquè es subjectés tal com la tenim ara. I és el mateix que haurem d'anar fent gradualment quan comencin a retirar tot el material, d'acord, que tenim per la part del carrer de maternitat. I ara, bueno, a poc, mireu com van formigonant, com continuen cobrint aquesta zona. Una execució que cada cop serà més rara de veure, ja queda molt poc territori per formigonar. La quantitat de metall i de formigó que tenim ja repartits per tota l'estructura és realment brutal i ganes de veure també com han de continuar formigonant els pilars cap a la part superior. Això serà una passada de veure, encara ens queda coses espectaculars. Però bueno, tot arribarà, no tinguem pressa, anem gaudint del moment. I a poc, cada cop això ho tenim més enllestit, fa més goig, més ganes de tornar. Així que va, som-hi cap a la zona de la masia, a veure com la tenim, va! Bueno, tirant a la masia ens parem per aquí perquè probablement a l'altra banda no ens hi podem parar gaire més. I ja podem veure com s'aixeca això, Mireu, estàvem acostumats a veure aquesta alçada, ja ens semblava una passada, doncs doblem cap amunt, tu. I encara probablement queda un altre cop més. Ja no em dona ni el mòbil per mirar damunt. Però no, encara queda. I des d'aquí podem veure, per exemple, com estan també emmagatzemant tot tipus de materials. Les bigues les tenim per aquí col·locades. Ja us dic, a la que anem formigonant terreny, ens ho deixem tot perfecte per anar dipositant material i anar creixent cap amunt a un bon ritme, Quan s'hi posin, mare meva, serà espectacular. I just el que comentàvem des del balcó, mireu tota aquesta zona on teníem tota la part dels contenidors que estaven col·locant. Doncs bueno, ara ja no hi tenim res, només hi tenim contenidors metàl·lics i ara passarem a veure la zona on sí que tenim emmagatzemats tots els contenidors on sembla que hi anaven a col·locar
oficines provisionals. Bueno, justament el que comentàvem, que ara podem veure alguna cosa a través dels contenidors, com van avançant els panells d'encofrat, és espectacular. Però bueno, aquesta zona, que era una de les parts de gravació, probablement ens quedem sense ella en una setmaneta. Espero que ja tinguin enllestit, però bueno, el ritme que van és possible que no. Però bueno, encara veiem alguna coseta a l'interior. Mireu com continuen avançant amb tots aquells pilars ja encofrats i probablement formigonats. Ens ho perdrem, però bueno, ja estem cansats de veure-ho també. I en cosa de probablement un mes tot això ja estigui aixecat i ja no veiem res de la planta menys. Aquí tenim com va avançant l'estructura, com van col·locant aquelles casetes a la cantonada de maternitat amb Gol Nord. Ja anirem a poc avançant també. Veiem com tenim aquesta zona, que ja fa goig, ja tenim molta de la part formigonada. I bueno, anem avançant, però ja veurem que aquesta setmaneta hem tingut comentaris per part del club. I no sé què penseu vosaltres. Deixeu-m'ho als comentaris, que us llegeixo. Vull saber la vostra opinió. A veure si creieu que tornarem aquí més aviat que tard. Però penseu que al final, per tornar necessites un munt de llicències, d'acord? Necessites realment molts permisos, perquè estem a un país on ens inunden amb burocràcia innecessària, i part d'aquesta burocràcia són molts permisos per poder fer, bueno, doncs, concerts, actes esportius i tota classe de coses que el Real Madrid s'ha patat durant molts anys, però nosaltres ens obligaran, i com s'ha de tenir, a passar-ho. Llavors, clar, aquests permisos no depenen de lo ràpid que vagin les obres, ni tampoc de les ganes que tinguem de tornar. És el que més em preocupa. Jo crec que a l'agost-setembre pràcticament això està preparat per poder jugar a l'interior, sacrificant probablement molta qualitat operativa de les obres, però si és el que volem, ho podrem tenir. Altra cosa és quan trigaran a tramitar els permisos. Bueno, va, anem a saltar la porta. I continuem l'últim tram, a part de la meitat del lateral, cap a la zona del córner. Aquesta palmera quasi sempre donem. Doncs això, justament el que estàvem dient, que ja veurem, tema permisos, a veure com es va resolent. Esperem que ja es tingui alguna estratègia, que ja s'hagin començat a redactar tots els permisos necessaris, que ja tinguem una llista de totes les coses que haurem de fer al minut menys 1 de tenir-ho tot enllestit per començar-los a passar. Esperem que la Junta, estic segur que són els primers interessats en tenir tot el possible l'abans possible. Llavors, bueno, ja ho veurem. A veure si podem tornar al setembre, si no serà a l'octubre i si no serà quan puguem, però tindrem el millor estadi del món. Això és el que ens queda, això és el que ens consola en aquest temps d'espera, d'impaciència, que un cop tornem serem imparables. Imparables! No, hem tingut sort, no hi és el col·lega, així que no hem de discutir amb ningú. Encara que és molt majo, tampoc vull dir que discutim. Però vinga, som-hi a veure des de prop la zona que hem formigonat el dia d'avui. Aquí la tenim. Mireu quina zona d'esplanada, encara es veu des d'un punt elevat, però no sé fins quin punt, ja comença això a estar a alçada de carrer. Justament aquesta zona és on estaven també trenant la ferralla. Aquí els teniu, trenant l'armadura, que en poquetes setmanes ja veurem com comencen a formigonar-la, com comencem a enllestir tota aquesta zona, i mireu encara tota la part... Anem saludant. Doncs mireu com tenen tota aquesta part que encara hauran de treure material. Ha vingut un animal a picar la porta. Sempre a aquesta cantonada hi ha més gent que desgrava d'lo normal. Sempre, Mira què he dit del pal, no hi és el tio, no tindrem problemes. Ja ha vingut un altre, no passa res. Mira,
Bueno, això, doncs encara queda per treure tota aquesta part, d'acord, del lateral, tota aquesta quantitat de material. Veiem aquí encara com estan acabant d'afilar la ferralla. I justament la paret que comentàvem també des d'aquest angle, sí que la veiem sencera, mireu també l'alçada. Realment hi ha molt desnivell, ja veurem com algunes escaletes hem de posar per aquí o es podrà pujar per algun lateral, algo queda per definir per aquesta zona, n'estic segur, però cada cop queda menys per tenir ja tota aquesta superfície enllestida. A part de tenir just la que estem veient ja pràcticament acabada. A veure si ens podem acostar un pèl més. Treballa aquesta ja no. I mirem, justament és aquesta zona la que tenen formigonada. Bueno, m'acaben de tirar aigua, molt bé. Bueno, doncs no m'ha caigut la bava, ens han tirat aigua, i bueno, perquè m'han tirat aigua. Que una més de cops que altres creadors de contingut també els han donat cops als pals mentre estàvem al carrer, ens tiren aigua. Bueno, ens criden, donen cops, és una llàstima, però no ens quedem amb això. Ha sigut un vídeo, la veritat és que molt entretingut. Com sempre, moltes gràcies, d'acord? Dóna-li un like, compartiu-ho, i si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowheres. Fins la pròxima!